El nostre convidat és psicòleg, raper, freestyler i moltes coses més. Sovint el raper preferit del teu raper preferit. Ell és inquiet, reflexiu i massa bo per no treure més música. Avui al Bombo i Caixa, l'Emat. C'est l'habitant de l'aigle. Massa nen com per morir en silenci. Massa jove per no ser un imbècil. Massa gran per pensar en el que pensin. Massa viu com perquè això no em pesi. Massa bogeria al crani. Massa sacrifici, massa mèrit, massa lent com perquè pari, però el camí és massa curt com perquè acceleri. I com per no resoldre aquest misteri. Són les 12 i pico i el que quedi millor que no esperis que em mogui del sofa. Jo només visc entre estrofes, m'he passat la vida fent-me nosa i ara que tinc la pel·li la vull veure tota. El galop, el roto caminant, la cursa és nostra. Però si corres la meitat la vius al doble. Vinga, som-hi, comencem. 31è programa de la quarta temporada. Avui, teràpia amb el nostre psicòleg de confiança. L'Emat, com estàs? Molt bé, molt content d'estar aquí. Ja tocava, no? Sí. Miquel, què? Joan, jo cansat de posar notes, tio. Estic una mica... Sí, que s'acabin aquestes 2 setmanes i ja després... Fa mandra, eh? Anar a l'institut i fer veure que treballo. Sí que serà una mica el que farem després de les avaluacions. Sobretot els que no ens quedem al centre, és una mica com, bueno, sí, les programacions per l'any que ve... Ja reutilitzeu la meva. Clar, jo en principi sí que m'hi quedo, tu ja tens clar que no t'hi quedaràs. No, a mi se m'acaba el contracte i a viure de l'atur, si pot ser. Els fans del Bombo i Caixa volen saber, Miquel, per Holanda com ho té previst. Ah, mira, està poc previst, però està previst anar-hi. I ja està. Ja n'hi ha prou. No? I poc més. I pensar molt... Una de les coses que penso molt és què farem al Bombo i Caixa. Doncs jo també hi penso, Miquel. O què passarà amb el Bombo i Caixa. Jo també hi penso, Miquel. No ho sé. Ho haurem de decidir. A més, el nostre tècnic en principi l'han agafat amb una feina nova i ara ens hauria de dir com està a través del micro. Marc, com estàs? Què tal? Bueno, estic content per la nova feina. Bé. Però, tio, no m'ha fet la idea encara que la setmana que ve la meva vida canvia i que tinc una altra rutina, tio. No. És a dir, dilluns que ve ja comences a la nova feina? Dimarts. No, quan canvies de feina no et deixen una setmana de marge de vacances? No. No funciona així? Bueno, és com que et deixen temps per aprendre. No tindràs un meset de... Quan va ser l'última vegada que vas canviar de feina? Doncs mai, segurament. He canviat de centre, no de feina. Que més o menys ja és canviar de feina, però bueno, és diferent. Parlem una mica del divendres passat, que hi va sacseig, en què es va presentar el segon vinil de recopilatori de rap en català, i a més també van presentar un fanzine de la història del rap en català. Dic van presentar perquè les persones que hem escrit aquest fanzine som en Jaume des de Mallorca, de Rap és un peix, en Pol de Tot Rap, el Ganso des de Tarragona i jo mateix. I res, estem molt contents de la rebuda que hi ha hagut. Estem creant una mena de revista en català sobre rap que ja us anirem informant, ens podeu seguir a Instagram de moment, però parlem del sacseig, Miquel, va anar bastant bé, no? Va molar molt. Jo crec que va complir molt les expectatives, no? Descomunal, Sants, més de 100 persones... Sí, molt bé. A més, tot l'ambient molt guapo, tota l'estona. Crec que al principi la comunitat beatboxer va fer una cosa superguapa. Vull dir, el primer show, que va durar 15 o 20 minuts, quan van anar... O sigui, primer van fer individualment cadascú la seva peça, i després van pujar els 3, va molar moltíssim. Jo cada cop que veig algú fer beatbox penso, com mola, i després penso, que difícil, perquè sí, fer aquestes coses amb la boca... I alhora em sap greu perquè no consumeixo res del teu contingut ja. en el meu dia a dia. Algun dia els de BitCat els hem de portar. Sí, m'agradaria que vinguessin per aquí. I després els concerts van estar molt guais. Ara estàvem parlant amb el Mateo que el de Jordi, de Tori, va molar molt. Jo crec que va sorprendre positivament. És el que més va sorprendre i la resta molt bé. El noi de Tona em va agradar molt. El de Tona, en Pode va molar perquè a mi em va donar la sensació, no ho sé, hauria de tornar a escoltar el tema, però em va donar la sensació que gaudia molt del seu propi sample i cantava el seu propi sample. Jo ja t'ho vaig dir, no tinc clar si és un sample o perquè és una col·laboració aquest tema, eh? Bueno, doncs potser no ho és, però... Ja ens ho em va donar dirà. la sensació que això era el sample i que ell es cantava per sobre el seu sample perquè ho estava gaudint. És que el tema és Say Mo, que és molt guapo aquest tema. I res, per d'això, guai tenir a casa una cosa que posa el teu nom, no, també?
Sí, a Miquel li fa molta il·lusió que el Vineu del Sacseig posi bombo i caixa. Sí, i ara tot va. Crec que de les 100 persones ho va dir a 90, de les que hi havia allà. No, no ens passem, no ens passem. És broma, és broma. Vam acabar tajes, però no tant. No, va estar bé, i la birra després, amb tothom i tal. Vull dir que crec que és bastant necessari que es faci això. Que genera comunitat, que si no trobem espais on estar junts, això és molt diluït, és molt raro. Mateo, has vingut aquí, ets la primera persona que va parlar. Ara venim amb tu, Ara venim amb tu. No, a mi m'encanta escoltar-lo. Comencem una mica per la part més personal, Vale. com si fos una teràpia. Recordes quin va ser el teu primer contacte amb el rap i quin és el moment on dius això jo, bueno, més o menys puc fer-ho? Sí, molt clarament. A més, el meu germà va venir d'estudiar un estiu a Anglaterra, crec, o Dublín, Germà gran, entenem. Sí, i recordo, jo devia tenir 10 anys o 11, i va venir amb el mòbil patat de temes de falsa alarma, d'El Santo. Vale. Quin escàndol, tio. I allò em va flipar. Jo vaig començar a escriure ja. I estava al quarto en plan, buah. Per tant, el primer grup, diguéssim, que et va marcar va ser falsa alarma. Sí, el primer grup així... I et porta directament a escriure. Sí, de dir, jo necessito fer això, saps? En plan, això està guapíssim, tio. I ara obriré un meló, però el tancarem ràpid. Et fa il·lusió el nou àlbum de KCO? No gaire, la veritat, No és un rapero que escolti gaire a dia d'avui, no. L'escoltaré, però com qui va a un museu. Quan vas a un museu no ets fan dels pintors. Senzillament vas a veure les Fas un obres. passeig, observes 4 coses, fas alguna broma i ja està. A mi em passa que quan vaig als museus últimament, que jo hi veig memes en les... Perquè s'ha convertit tot tant en memes. T'has intoxicat, home, Tot sisplau. ha perdut la seriositat, no? Sí. I estàs amb els amics i fas més bromes que no pas concentrar-te en els... Sí, hi ha el típic moment on En els dius... quadres. Si dic massa d'hora de marxar, semblarà que sóc poc intel·lectual o que això m'està agradant menys que la resta i, per tant, vaig aguantar una mica més. Això s'ha d'estipular. Vull dir, jo crec que més d'una hora és molt difícil d'aguantar, concentrat, analitzant-ho tot. Estàs tirant baix, jo crec, depèn del Sí, museu. però després d'una hora pots fer un break de 5-10 minuts i tornar-hi o marxar. Però necessites parar un moment. Perquè intentar entendre tantes coses, tanta estona, és com complicat. És com una classe. T'anava a dir, això ho apliqueu amb els alumnes o no? Bueno, cada hora fan un canvi de classe. Jo, això portaria un tema molt llarg que m'indigna molt, i és que en el meu institut les llengües, per algun motiu, es fan 2 hores seguides i, bueno, és igual. M'indignaria un munt perquè clarament no té sentit fer 2 hores seguides. Vull dir, si t'he fet els diftongs, ara no faré l'accentuació perquè no t'enteraràs de res. Sí, jo ho havia fet en un institut i em va costar adaptar-me, la veritat. Jo, amb l'àlbum de KCO, he de dir que tinc una barreja estranya de ganes, perquè tinc ganes, però també hi ha una mica de por i hi ha com una expectació a veure de què passarà. No sé, he vist un tema ara que ha tret el track Visament Wise que em fa bastanta gràcia. Hi ha un tema amb Evaristo que, bueno, fa gràcia que surti. No ho sé, és una barreja estranya. Albert Pla, Evaristo, KCO s'està movent per terrenys on, no? El rap i el punk s'agermanen després dels 30, És una barra. Primera frase lapidària. A mi del disc de KCO, molt ràpid, m'ha vingut al cap una barra que he escoltat del Mateo just ara i així ho lliguem, que és terreny de gravilla i fre de mà no conjuguen bé, o una cosa així. No sé, la barra va per allà i em dona una mica aquesta sensació de buah, tio, jo crec que hauries d'estar frenant i estàs en un terreny xunguíssim per frenar, vull dir. Que us he de dir que aquesta frase és una referència al tot, precisament. Vale. En parlarem al final del programa. Ara, però, parlem del divendres 29 de maig, en què hi va haver 2 concerts molt guapos de Demati de 97 onzas a la Sala Vol de Barcelona. La primera pregunta, perquè ens va cridar l'atenció i ens interessa saber-ho, és quan neix la idea de fer aquest concert? Aquest concert neix perquè el Dani m'avisa de que han planejat aquest concert, que els hi donen la data, i que a ell bueno, que havien pensat en mi i m'ho diu en plan, a tu t'agradaria fer-ho, això? I per mi va ser com si s'obren les portes del saló, saps? De dir, hòstia puta, per la porta gran, saps? Hi va haver dubtes? No per un motiu molt clar. O sigui, tot això neix a Salrà perquè el Víctor, el Godskila, amb el Xavi, va muntar uns eventos que es deien... Beats and
Sí, jo sé què vols dir. Beats and Caps o... Bars and Caps. Bars and Caps. I el Víctor em va dir d'anar a cantar a Salrà. I a mi em va fer molta il·lu perquè... Això fa un any? Sí, algo així, un any i mig o així. I aquell dia era 97 onces també i jo anava a fer un petit showcase i tal. I clar, anàvem de cotreo màxim i el Dani estava punxant amb l'SP i jo li vaig punxar el meu pen. I el tio em va dir, després del concert ens vam fer molt col·legues de dir, hòstia, vam tenir bona sintonia, no ens coneixíem de res i... No el coneixies, és No. pre-Catalunya O sigui, Freestyle. el coneixia de veus, de gent que m'havia parlat molt bé, d'aquest noi t'entendria... Perquè també. encara no havíeu coincidit a Catalunya Freestyle. No, això va ser abans de Catalunya Freestyle. I ja us dic, va ser com una sintonia molt maca i també estant al Macro el Supa, el Cassi, bueno, gent d'allà a Girona. I aquell dia ens vam fer molt col·legues, vam tenir molt bona sintonia i crec que també venia una mica relacionat d'això, de dir, vam pensar en tu perquè aquell bolo va molar molt. Però ells sabien que tu tenies més música? Perquè clar, a priori dius, buah, vale, concert del Mateo, perfecte, genial, tothom et reivindica i crec que hi ha una imatge superbona. Pocs temes. Però clar, si s'han parat a buscar-te, en solitari hi ha un tema, crec, publicat. Sí, no, clar, jo el Dani, després, o sigui, durant aquest període ens hem anat veient molt i ens hem fet amics, o sigui, jo el Dani me l'estimo molt i, clar, jo l'he ensenyat coses, ell m'ha ensenyat coses i jo crec que també venia una mica d'això. En realitat, el primer contacte va ser un tanteig, de dir, escolta, tu això, hem pensat en tu, però igual no tens temes, saps? I jo vaig pensar que, rascant una mica, pues, vam treure el bolo que vam fer el divendres, al final. Per què? El 90%, si no m'equivoco, de les lletres van ser inèdites. I vas dir que probablement no les publicaràs mai. La nostra pregunta és, evidentment, per què? Perquè són lletres... Mira, això vaig parlar un dia amb el Lluís, de Catalunya Freestyle. Jo tenia molta neura amb el tema de publicar música que sigui tan íntima o tan... d'obrir-te en canal. Sí, és visceral, no? És molt visceral. I són coses amb les que la gent que em coneixeu, pues, jo no sóc així el dia a dia, és com una habitació de la casa, no? I pensava que era una mica raro com deixar jo com a mostra de qui sóc, perquè tampoc... És a dir, sí que hi ha una part de mi que és això, però alhora m'intimida una mica dir jo faig aquesta música i això sóc jo, saps? És com una carta de presentació amb la que no m'identifico gaire, en realitat. Perquè les lletres, més o menys, de quin any són? Són lletres a partir del 2020 fins a la setmana anterior. Per tant, n'hi ha de fa 5-6 anys i n'hi ha de fa un mes. Sí. Però llavors té molt més a veure amb el contingut de les lletres que no pas amb l'exposar-te al treure temes. Perquè, clar, avui, revisitant els teus temes de Cala Candela, que en parlarem després, era hòstia, el Mateo fa 5 anys no tenia problema en sortir i rapejar amb qui fos, no amb qui fos, però ja m'entens. I ara, en canvi, vam veure per qui no vingués al concert, de veritat que l'estona de sortir a fer el piti entre el teu concert i el de 97 onces és que estava tothom amb les mans al cap de dir, aquest pavo escriu increïble, vull dir, d'on ha sortit això? Jo vaig portar col·legues que no sabien ni qui eres i van sortir amb les mans al cap dient, ja està, vull dir, el bolo ja està pagat, ara ja podria marxar i encara queda el bolo pel que realment he pagat, el bolo tocho és el nom que conec, saps? Vull dir, els meus col·legues coneixen 97 onces, però tu no. I llavors, és només pel contingut de les lletres? Sí, o hi ha una part de no estic segur de treure música o no vull treure música en solitari encara o no ho sé. Hi ha una part de síndrome de l'impostor? Síndrome de l'impostor crec que no tant. Crec que l'hagués tingut més amb Cala Candela que no amb els temes que vaig fer. Però precisament com no és síndrome de l'impostor hi ha més dubte de dir, és que realment això sóc jo, saps? I no sé si vull que ho vegin 60 persones o 100 o... I en realitat és una mica tot, tio, perquè quan escric molt per desfogar-me i tal, i és una cosa de dir, ja quan et desfogues no ets 100% tu mateix, tampoc, saps? I sí que són reflexions. També hi ha temes que m'acompanyen, o sigui, hi ha idees dels temes que vau sentir que m'acompanyen el dia a dia i dels quals estic molt orgullós i això, evidentment, a dia d'avui ho penso i dic, no passaria res per gravar-ho i penjar-ho al YouTube ni que m'anés a escoltar el papa, saps? Per tant, se'n publicaran d'aquestes lletres? Bueno, de fet,
avui pensava, hòstia, si fem un rap a l'estudi, pues jo hi ha una lletra d'aquell dia que m'agradaria portar aquí perquè Jo estaria és encantadíssim. una lletra que m'agrada molt i tinc el pen i tal, i molaria inclús deixar-la. Ni que sigui per tenir el vídeo de bombo i caixa amb el tema, saps? Doncs mira, no n'hem parlat, però jo crec que ho podem gestionar, Molaria. Jo només vull fer-te una pregunta del que has dit, de escriure per desfogar-te. Creus que és una bona dinàmica? O sigui, jo quan escric per desfogar-me no escric en calent, no? Això amb el Dida, que amb l'Acid Lemon ho recordem molt, la frase del Mi Amargo, ara no la recordo, de escribir en caliente, no? Jo no solc escriure en calent, però... Però escrius de coses calentes. Escric de coses que no parles, normalment, sí. No, però ho dic perquè a mi em passa, és una cosa que em passa no per escriure rap, sinó per escriure les meves mogudes, i és que, malauradament, crec que una mica per culpa d'aquesta dinàmica, i segurament també per ser una mica mandrós, només escric quan vull desfogar-me. Així que escrius, Miquel? Sí que escric, però no escric lletres de rap. Fes-te un Substack. Escriu, aquest examen és una puta merda. No. Però sí que escric, però lamentablement només escric quan hi ha algun negatiu, quan hi ha algú dolent, necessito desfogar-me, sigui per la situació d'un amic, sigui per una injustícia o sigui per una altra cosa, vaig. Però és l'únic moment on trobo un desfogar-me i penso, això en realitat és una dinàmica supernegativa, quan estic bé i quan no. Però llavors sento que no tinc res a dir. Jo crec que és com això que s'ha comentat sempre de necessitem estar malament per escriure. Jo amb lo que... Jo fa uns anys havia romantitzat molt això i creia que potser sí. Amb els anys he vist que potser no. Jo penso que el que escrius és perquè necessites treure-ho fora. Llavors, o treure-ho fora o comunicar-ho, que són coses diferents. I jo crec que això és una cosa que he pensat sovint, que tu l'alegria la comuniques quedant amb amics, rient, fent broma, i la incertesa la comuniques quedant amb amics, parlant de que algú et caga, no? La tristesa és algo que et fa estar molt amb tu mateix, que precisament tendeix a allunyar-te, no? A descansar de la gent i tal, però alhora et dona com la cosa que et deixa un pozo, saps? Com un sediment que està bé netejar de tant en tant. Jo crec que escriure per netejar aquest sediment és escriure per desfogar-se, però no és únicament dir, hòstia, necessito estar malament per escriure. No, aquest sediment s'anirà acumulant, llavors. No està de més treure. Es tracta de passar l'escombra de tant en tant, no? Exacte, sí. Sí, jo crec que potser es converteix en un problema quan només escrius per això. Quan no tens una altra motivació per escriure. Que per això és el que em passa a mi, penso, aquesta dinàmica és universal. No, Hem parlat d'artistes que han fet la seva obra 90% a base d'això, després, per exemple, sortirà Xep Rubén a la conversa, jo crec que és 90 o 100% en base d'això. Clar, no ho sé, jo crec que hi ha gent que només si és així sap escriure. També és això, per exemple, jo penso que aquest programa neix de moltes emocions que no són precisament negatives. Programa? Sí, el Bombo i Caixa. El Bombo i Caixa, per exemple, em sembla una obra que es va fent programa a programa, que també és una mena d'obra artística, al final. Gràcies. No, és veritat, tu fas un seguiment de l'escena del rap, però el feu a la vostra manera. Perquè hi ha unes emocions que us desperta a l'escena del rap que és una forma de plasmar-les, també, saps? Llavors, si no fessis això, igual escriuries temes amb una altra emoció, diguem. Millor fem això, no? Millor fem això, perquè segur que se'ns dona millor, Joan. La fat fix. Millor això que fer Go Trip, tio. Hem parlat del divendres 29 de maig, ara parlem del dissabte 30 de maig, en què hi va haver la primera classificatòria de la Catalunya Freestyle. La final va ser Fossas i Bilal, i va guanyar Fossas, i en els vuitens hi va haver un Benejant contra Demat, que a la rèplica va guanyar Benejant. Primera pregunta, creus que el resultat va ser just? Pots dir que no, eh? No, jo penso... A veure, evidentment diré que no, de dir, hòstia, jo m'hagués agradat endur-me-la, crec que la meva posada en escena, tal. Sí. El que us diria és, jo aquella batalla la vaig gaudir com un nen petit, o sigui, per primer cop us diria que vaig anar al Catalunya Freestyle sense cap mena de pressió, i alhora jo vaig parlar amb el Benejant, que jo el conec de fa bastantes dates de Catalunya Freestyle, i és un perfil que a mi m'agrada molt, perquè és molt psicològic el tio.
I a mi no em va saber gens de greu perdre contra ell. Crec que el Catalunya Freestyle li fa molta més il·lusió com a evento, diguem, a ell que a mi. A mi el que em fa il·lusió és agafar el micro i veure que la gent flipa amb les frases. Crec que vam aconseguir les dues coses. Ell va guanyar la batalla i jo em vaig endur el públic. Vale. Jo he de dir que la rèplica, quan la vaig veure repetida, em va semblar justa i després no tinc clar qui guanya. No, ell, ja t'ho dic jo. Jo les rèpliques... Ja. Sempre. Per què? Perquè, tio, és com si trec el cagarro, després ja no tinc ganes de cagar-me en la puta, saps? Ja està. Molt bé, psicòleg. Sí, visual. Aquestes metàfores. I has dit que et va sentir bé. Una pregunta una mica més relacionada amb el freestyle en general. Quina relació tens amb el freestyle? Per dir-ho corta i al pie, m'agrada més Replegats que Catalunya Freestyle. Jo crec que ho resumeix molt bé, això. S'entén molt. Ara, ets un perfil de rapero molt poc... O sigui, per exemple, el Dani Intrality es nota molt que per fer temes freestyleja. Jo crec que tu no. Pot ser? És a dir, el mood és diferent quan dius faig un tema que quan faig freestyle. Sí. És a dir, tu no fas freestyle i agafes barres que de cop i volta t'han sortit i això formen part d'un tema. Però en canvi hi ha molts altres raperos que sí. Per això jo sempre rapejo igual. Què vols dir? Vull dir que el Dani flipes amb el catàleg de flows i mètriques que té i també és això la gràcia, que al final és... S'ha acostumat a pillar diferents beats i surfejar-los de moltes maneres, no? Tu ets més quadrat i ell és més lliure en aquest sentit. Sí, jo sóc més de... O sigui, quan una idea em ronda el cap durant uns dies, hi ha un moment que em ve una frase i aquella frase me l'apunto. I aquella frase sol ser molt inspiradora per seguir. No sé si... Sí. De fet, l'altre dia estàvem a l'Ultralocal, no sé si ho vam comentar la setmana passada, no, perquè no vam fer programa, perquè estàvem a l'Ultralocal, justament, i ens va venir el Mateo i ens va dir avui o ahir, no me'n recordo, el dilluns una barra, vaig escriure una frase que m'hi sento molt identificat. I ja està, i això apareixerà en algun moment. I ens la va dir. Sí, ara no la recordo. Jo vaig pensar en temps de millors. Pot ser. Jo no me'n recordo, però recordo aquest moment de dir, no, m'ha sortit una barra aquesta setmana. Sí. Perquè tu recordes quan et comences a aficionar al món del freestyle? Sí, al pati de segon d'ESO. A segon, Sí. Jo a batxillerat, crec. Sí, no. Jo tenia era col·lega d'un xaval que es diu Òscar, que era un perla, tio. Sí, era la hòstia, i era un liante. I, evidentment, el tema la Red Bull i tal ho seguíem molt. I érem uns friquis, perquè en aquell moment... I al pati, és que era superdivertit, tio, perquè et venia, no? Anem a improvisar, tal. I, evidentment, ningú rimava res. Llavors, algú deia una frase mitjanament bona i al final del pati et venia i et contestava. Saps? Me l'he estat pensant durant tot el pati. El que no s'ha de fer. Jo crec que se les escrivia, Durant la classe se les escrivia per després deixar-les anar al pati. No, a les colònies de l'ESO van fer unes batalles de gallos, me'n recordo. De fet, va donar molt meme de frases que es van dir durant aquelles batalles que dius, tio... I recordes algun freestyler que et momés especialment, que diguessis, hòstia, m'inspira? Molt. El cant, per mi allò va obrir un... Dic, hòstia, jo no sabia que es podia improvisar així. Can Moldy Hawk, no? Clar, el teu segon d'ESO ha de ser 2012, sí, al voltant. Literal, sí. I clar, venia de l'any passat... 2013, era tercer d'ESO. Exacte. Hi ha una regional de Can en què s'enfronta Moldy Hawk i a 3 o 4 més, que és boníssim. Després va anar a l'FMS i va fer el ridícul. I va tocar a la FMS. Pensé que era a la Nacional, que li toca contra Chuti a la primera. No me'n recordava ja. Va ser una llàstima. Sí. Va ser el seu prime. I ara que has comentat que, diguéssim, ets més de Replegats que Catalunya Freestyle, per dir-ho així, igualment tens intenció de seguir-te presentant? O sigui, el futur de freestyle és com... He de dir que jo em pensava que no et veuria el dissabte, allà. Ja, també. I amb la ressaca emocional del divendres, també. I ressaca normal, també. Però us he de dir que amb ressaca... Això no és un gran exemple, però amb ressaca és dels moments que millor rapejo, tio. Jo crec que és dels moments en què millor escric, però això m'ho hauria de qüestionar. Bueno... Defenses baixes. Sí, exacte, total. I és un moment on no tens energia per posar-te pressió. Clar, no et poses barreres a tu mateix perquè no et dona la per fer-ho. No, exacte. Pas amb les rodes punxades, ningú et demana que guanyis la cursa. Llavors la idea és seguir-se presentant. Sí, de fet,
quan jo dic que Replegats més que Catalunya Freestyle, per mi quan parlem de freestyle, crec que Catalunya Freestyle és una cosa que està guapíssima, s'ha de seguir fent, o sigui, l'ambient que es genera allà és... van venir l'altre dia els de Gold Battle i t'ho deien, tio, això està guapo, I dius, home, lo guai és que hagis vingut a veure-ho, saps? Perquè al YouTube tampoc s'aprecia tant, però en realitat als xavals li fotem hores, saps? Perquè com et vas sentir a la Nacional? És a dir, vas quedar classificat entre els 16 primers, com et vas sentir i què creus que et va faltar per arribar més lluny? Em va faltar entendre on estava. Tranquil·litat, potser? No, en vaig tenir massa, de fet. Em va faltar saber on estava. O sigui, tu vas allà a donar un show i a demostrar que saps rapejar. I en la meva opinió, la primera va primera i després la segona va segona. És a dir... Va faltar la intensitat de dir jo he de venir a guanyar perquè aquí el que es premia és... L'energia que tenia Yung Rovelló, l'Emat no la tenia. No, Yung Rovelló va ser un escàndol aquell dia. Va ser molt bèstia. I qui més? Bilal va ser un escàndol. De fet, Yung Rovelló potser va ser el millor de la nit. És veritat que Bilal va tenir el millor minut és de Bilal. Si fas la mitjana de totes les batalles, potser és la més alta, no? Yung Rovelló és segurament el millor de la nit. Sí, i Banks també. A veure, Banks, o sigui... Banks és el guanyador, fora de competició, de la... Sí, no, al final és una mica això. Jo sempre he pecat de no ser una persona competitiva i... Pues passa... Clar, això et resta en una competició. En el fons és una competició. Exacte. El que vas a fer és a competir. Podem romantitzar-ho tot el que vulguem, però qui va a guanyar, guanya, normalment. Bàsicament, sí. Parlem d'una data més, dissabte 30 de maig, és a dir, el mateix dia de les batalles, hi va haver la festa que organitza per segon any consecutiu la Cipera, que aquest any va ser també a la Descomunal. Com va anar? Va ser la bomba. Jo els hi vaig dir, o sigui, jo personalment soc com a membre de la Cipera, crec que encara no m'he guanyat el lloc per estar en aquell escenari i penso que va ser una demostració més de lo que has de fer o com ho has de fer per estar en un escenari de la Cipera. Tu ets el que va convocat de tant en tant. Jo sóc jo sóc l'utillero, tio. El delegat. Jo crec que aquí sí que hi ha una mica de síndrome de l'impostor. Jo l'altre dia a l'ultralocal vaig pensar, doncs Mateu, a mi m'hagués agradat que haguessis rapejat. Vull dir, així com va sortir el 300 de la Cipera, que tots els respectes per ells, però penso, jo què sé, jo acabo de veure un concert teu i dic, no sé qui s'ha guanyat més el pa, en el fons. Clar, hi ha penya com en Fuera, per exemple, que està superfocus amb els directes i que els fa superbé. Saps? I en canvi ell, en Mateo, potser no li ve tant de gust està com enfocat en fer un bon directe. I penso també que és un límit que em poso jo, que és com primer treure música. Saps? Perquè sí, perquè és un repte personal que està guai, saps? Dir, si tu vols... O sigui, tota aquesta gent, el Blanco, el Fuera, el Garbo, el Role, tota la Cipera, és gent que ha dedicat moltes hores i s'ha enfrontat a dimonis que tenia amb el fet de fer música i ha tirat per un camí. I a més... creus que han sigut més valents? Sí, més valents i sí, li han dedicat més hores, saps, al final. No vols ocupar un espai que creus que de moment no et mereixes? Crec que tinc el lloc guardat. Llavors, si arribo a un dia a fer un directe amb la Cipera, que sigui un directe guai, amb música ben treta i tal, saps? Vale. Perquè què representa la Cipera per tu? Un machete enmig de la selva. és obrir camí, tio. És una mica... Als Estats Units sempre... Els últims anys es fa un rap molt maco, molt de qualitat, precisament perquè no té complexes i crec que la Cipera representa aquesta falta de complexes aquí a Catalunya. Sí, que normalment, culturalment, són bastant acomplexats. Culturalment, nacionalment, en tots els sentits, no? Estem parlant de la Cipera fa estona. Que tornin els almogàvers. A matar sicilians. Com a resum, no? Estem parlant de la Cipera fa estona i ara, evidentment, hem d'escoltar un tema que va néixer de la Cipera, és 97 Til, d'en Lins, de 97 Onzas i, evidentment, d'en Lemat. De què m'ha servit aprendre
totes aquestes lliçons si encara us parlo de mi sense saber qui sóc. La indiferència és el mal de l'observador, però el rellotge li pela si arribaran temps millors. Sé que el seu pas no perdona, com l'amor pel dòlar, que tal com arriba vola, com amb l'or que es roba. Només ens queda donar molt d'amor a les persones que ens acompanyen i que ens fan d'escola, perquè el món se'n va a la merda. Jo pillava 20 pavos d'herba, pensant en què la creure. El Déu al que li resa no em dóna res en què creure. I a l'emplenat de mercaders al temple, encaputxats de dia que s'amaguen per al centre, encaputxats de dia que brillen al vespre. Que cares fa l'alegria, com després d'un western, d'una banda a l'altra, com dintre la Vestax. Això és exòtic, com espècies de la Índia. Ho faig sagrat com baixa el poble amb la família. Em surt natural com recolzar a Palestina. Jo que fuma natural i l'herba li patrocina Proquímia. Se t'escapa de les mans l'escena gironina. Ara vosaltres sou la moda com porcs vietnamites. Aquesta caritat divina no en teniu ni la meitat. La primera pregunta és complicada. Hi ha molta gent que diu... Molta gent. Hi ha artistes que diuen escriure és com fer teràpia, i estàs d'acord? No. Crec que escriure et prepara per lo que després portaries a teràpia. Val. O sigui, fer-te una paja és follar. És el single abans de l'àlbum. 0,5. Saps què vull dir? O sigui... Però és veritat, això, que s'ha com dit molt, això de no, jo escric perquè per a mi és com fer teràpia. I jo penso, bueno, està bé que escriguis, però també està bé que vagis a teràpia. Sí, exacte. Jo crec que hi ha un punt en què pot ser bo... O sigui, algú el pot ajudar a escriure com a mecanisme de teràpia, però seria una mica com fer els deures de la teràpia, no? Bueno, això és que tenim un psicòleg al costat. Sí, no, la meva opinió és això. Al final, tu quan parles amb tu mateix, pots dir-te moltes coses, però les conclusions no seran diferents a les que et dius tu mateix sempre. Llavors, quan escrius, desfogues i poses en un foli coses i ordenes, però això tampoc fa que canvis. O sigui, la teràpia en realitat de què serveix? O sigui, ho parlava ahir. Pagues perquè et diguin coses que no vols sentir. Tu no et diràs coses que no vols sentir. Normalment no. Bueno, però potser posar-les en un paper. Clar, això te les ordena per dir, hòstia, me n'adono de que... Potser me Que n'adono 2 de més que... 2 són 4, no? Sí, de que parlo sovint d'això i això és un tema per mi. Una mica això. Sobre aquest tema, jo tinc una pregunta i és qui imposa el lo-fi? Perquè crec que 97 onzes són molt poc lo-fi, o sigui, crec que no tenen cap tema al voltant. En canvi, penso, el Lins sí que ho és bastant. Tu et mous en aquests sons? De lo-fi, vols dir? Sí, Sí. el tema és bastant lo-fi. Sí, És a dir, el beat neix de la cipera, no? sí. És full cipera, el beat, oi? I de fet, la història d'aquest tema és guai perquè l'Adri li demana... És un beat del Martín, que és Linz, que és un col·lega d'ell, i li passa aquest beat. Llavors ell el filtra i tal, i el trenca bastant, i ell s'escriu un catxo, que és un catxo espectacular, com es pot sentir, que ningú parla d'aquest catxo perquè és com el tema ja, saps? Llavors ens l'envia a 97 onzes i a mi, el catxo, de dir, posa-li alguna cosa. I després jo m'entero de dir, hòstia, no, que és un tema amb 97 onzes, saps? De dir, llavors jo crec que el catxo de l'Adri senta una base lo-fi, guapa i tal, que ens va obligar a tots a fer un bon catxo, saps? Vale. I a seguir aquesta tònica de... De fet, Arxiu de Pràctiques Improbables diu milloro les lletres... sí, faig que millorin les les lletres dels estrofes. rappers que m'escolten, Sí, no? faig que millorin les estrofes. Ah, sí, exacte. Inspiro els rappers que m'escolten. Sí, exacte. És totalment això. I no diries, avui revisant tot el que tens publicat, jo diria que el 80% del que tens publicat és amb el Lins. Sí. Fins on situes la importància de l'Adri, que és el Lins? Dins dependència. No, però quina importància li dones dins del teu recorregut musical a l'Adri, en aquest sentit? Dels últims anys, completa. O sigui, també perquè jo crec que m'he sentit molt petit, és com un complex d'inferioritat de base que tinc en moltes coses, i l'Adri és una persona que té tanta llum que qualsevol se sentiria còmode expressant-se i mostrant-se, llavors també això et facilita que... I això ho pots preguntar a qui vulguis que el conegui, que tots t'ho diran, que és una persona amb la que
de sobte les pulsacions et baixen, saps? I Sí. això també fa que et sentis còmode a l'hora d'expressar-te, gravar, escoltar, de rebre feedbacks de tot el que implica gravar, allà és com fantàstic, saps? Per què? Per qui no ho sàpiga, no és la primera entrevista que li fem al nostre convidat. No, Li vam fer una entrevista que la podeu revisitar de fa uns anys Fa 5 amb un anys. grup És que és fort. Cala Candela, entre els quals hi havia en Jan, hi havia en Vins, hi havia en Quimo, hi havia en Lemat, i ja està, no? No s'estan deixant ningú. Quin record en tens de Cala Candela? Molt bo. De fet, que la Candela va ser la hòstia. O sigui, crec que és la hòstia, o sigui, en el sentit de... I jo tinc molt bona relació, més o menys contacte, però molt bona relació amb els tres. I penso que la Candela, abans ho comentàvem a fora, és una mica... no per tirar-me flors, però és veritat que és una mica la cosa aquesta... Érem 4 tios amb bastantes idees i inquietuds, i ens vam ajuntar a fer pujar el suflé a veure què sortia. Total, una persona que no visqués que la Candela en el seu moment i que no sabia que existís, ara tira enrere i se'n va a temes i veu que estàs amb en Blanco, bueno, ara l'Spawn, que està el Mateo, que està en Lins, El Jan. que està en Jan, que ara està produint esdeveniments, que estava produint a la Fàbrica Estrella d'Am. Macro esdeveniments. Exacte. Dius, buah, allà ningú sabia, per dir-ho així, ni vosaltres segurament ho sabíeu, però estàveu muntant alguna que després era l'origen de la Cipera, una producció de Marca Festivals, raperos que ara mateix són com essencials en el panorama català. És bastant bèstia. Sí, jo sento molt orgull de pensar en Cala Candela. O sigui, sobretot és això, orgull. Gratitud i tot el que vulguis, però orgull de dir, hòstia, ens vam atrevir a fer el burro, saps? I que t'escoltes els temes i hi ha algú que estàveu fent que no s'estava fent en català. O sigui, que crec que éreu bastant una cosa molt fresca, que malauradament es va acabar molt ràpid i que van ser, això, hi ha 4 temes penjats a YouTube, malauradament, però que portava una cosa com superfresca. I a tot això, començarem en Quimo que torni? No. No, No ho No. veus una possibilitat? No, perquè... Arribarà abans un tema d'en Lemat que un tema d'en Quimo, no? Sí, el Quimo és com un toro, tio. No el pots dirigir. Sí, és una bèstia parda en tots els sentits, a nivell vital, a nivell musical, i un dia, l'any passat, va venir a casa, va gravar un tema i tal, després us l'ensenyo, no sé si el tinc, i estava guapíssim, o sigui... però el que és tornar a fer música i tal, no ho sé. Igual en algun moment ell diu, va, vull treure temes i tal, per inquietud, però jo tampoc el forçaria a fer res. Al final. Vam iniciar una campanya que era Lemat treu música, a partir d'ara pot ser Quimo Quimo treu treu música. música. total. Bueno, a veure, no, l'Alemat continua. Vull dir, Sí, no t'escapes que, de fet, Fins que no en tregui. no fer el més popista del pap avui és una forma de pressió de dir fins que no trenguis un EP tu sol, no t'aniré pillant catxos de col·labos perquè em facis el papista. Però m'hagués encantat perquè això, venint amb el cotxe hem escoltat Tanca el quadrat, Tancat el quadrat, Mètode i Bacon con lluvia. I Bacon con lluvia, i he pensat, és que són tremendos temazos. Qui no els hagi escoltat, sisplau, revisiteu això. Per això els vam convidar. Són temes molt bons, per això els vam convidar, però malauradament es va quedar allà. Per això en Miquel la seva foto de Twitter és d'aquell dia. És veritat. Sí, Amb una càmera analògica del Mateo. Que està al Daffer d'aquella. Estan Daffer, col·laborador de Bombo i Caixa en la distància. Durant Sí, tio. 2 anys. Sí. Correcte. Per últim, hi ha un projecte en què hi estàs posat des de fa temps, que també voldríem que ens expliquessis així ràpidament, és Tissatge. Què en pots dir de Tissatge? Tissatge va ser la Júlia que... De la Cipera. Sí, exacte, la Júlia de la Cipera, exacte. Cerebro... GC de la Cipera. Exacte, manos, cerebro i corazón. No, la cosa va ser que vam voler muntar una festa de rap, una mica com... O sigui, abans de res, agrair les paraules cap a Cala Candela i, de fet, Tissatge neix una mica d'això, de dir, volem fer alguna fresco, que moli, que al final no ens agrada tot del rap en català i no trobem un espai on juntar el que ens agrada. I vam muntar el Rap a la Fàbrica.
van fer dos... Com es diu això? Esdeveniments. Sí, dos esdeveniments. 2 edicions, n'hi haurà més. Llavors, vam parlar-ho de tancar una mica el cicle. Per què? Perquè jo em vaig veure en una època superangoixat, al final érem 2 persones. La Júlia, perquè és un puto motor de Mercedes muntant coses, i jo pues, anava fent de pulpo diguem, ella anava fent malabars. Anaves tapant forats amb els tentacles, I el que ella li queia, pues, jo estava allà apartant. I entre pitos i flautes jo vaig estar en un punt on vaig saturar una mica, i a més jo sóc un tio que ha patit ansietat i tal, i llavors hi ha unes línies vermelles a la meva vida que fins ara no he tornat a creuar, com és fer 4 coses alhora al meu dia a dia. No ho he tornat a fer. I llavors, Tissatge és com la versió més holística del rap a la fàbrica, diguem. Tissatge, al final un tissatge és una unió de teixits. La idea era una mica això, ajuntar col·lectius i escenes en un teixit que els unís, que era Can Ricard, i poder els últims esdeveniments... Sí, perquè heu muntat més coses a part del rap a la fàbrica. Els va muntar a Júlia, feia sessions de poesia amb dansa, que això a mi em sembla brutal, i a més feien projeccions a l'aire lliure i tal. Llavors, sí que està parlat amb ella de veure si fem un esdeveniment per tancar. Però ens hem d'atrevir, sobretot jo. M'he d'atrevir a tornar a augmentar pulsacions, tornar a estar amb el cap a 1000 i fer-ho, perquè després quan sortia era l'hòstia. Joan, Bombo i Caixa també s'hi hauria d'atrevir? Home, Bombo i Caixa jo crec que és claríssim que s'hi hauria d'atrevir. Però avui el que farem serà que en Mateo ens recomani una sèrie de cançons. Música, notícies, debats, entrevistes i molt més al Bombo i Caixa. En Miquel m'ha dit una cosa fora de micros que jo he de dir davant del micro. L'has de dir davant del micro? Home. Jo m'he esperat. Bernardo Silva al Madrid? Sí, ha fitxat pel Madrid. Millor. Fabrizio Romano. Jo sóc dels que deia que no cabia que ho fitxéssim, Gundogan. Per tant, no em fa res. Entra en no fitxar-lo i que se'n vagi al Madrid? M'és igual. Vale. En sèrio que m'és igual. Tornem al tema. Li hem demanat 3 temes especials per ella en Mateo, de rap, i el primer és un himne, jo crec. És de Elio Tofana, segur que ho sona, fans del Bombo i Caixa. Aquest tema és Santo Padre. Santo Padre, hoy vine a confesarme, bañado en dudas, a ver si puedes ayudarme. Veo que sudas, estuve a punto de matarme. En mi locura solo pudo salvarme el arte. Ateos buscan la cura, vengo de su parte. Entre pinturas oscuras Satán quiso besarme y saber si es mi culpa lo que me perturba. En un paisaje urbano huérfano de la penumbra, mis padres eran yonkis y escuchaban funk mientras yo robaba pijos en el callejón. Colegas en la cárcel que vi tras un cristal, otro cayó en un hospital sin completar la misión. ¿Cuál es el misterio de sentirse inferior? Ya no eres tan joven, Elio, y sigues bajo presión. Una guerra interior como en Afganistán, desmarcado dando toques a un balón de Amoná. Santo Padre, ¿quieres ayudarme o quieres joderme? A veces dudo, cabrón. Abans us ho comentava, nois, jo crec que vaig descobrir aquest tema en un directe que hi ha en Big Menú de Elio Tofana, que us recomano que l'escolteu. És un tema produït per Dano, és un tema que forma part de Espíritu de Nuestro Tiempo, un dels millors àlbums de Elio Tofana, 12 temes, 2016. Per què és un tema especial per tu, Mateo? Primer perquè a mi m'agraden molt els temes que tenen un sample que transporta, i és una puta bombolla. O sigui, aquest tema, a part de que l'àlbum, ho comentàvem abans, em sembla un àlbum que ens deixa veure un Elio Tofana super genuí, que és una cosa que em representa al màxim, és a lo que aspiro, a ser genuí. Però és que a més cada frase és com una conversa, saps? I són coses... Hi ha molts temes que t'acompanyen tota la vida, però és d'aquests temes que sempre fa il·lusió que t'apareixi a la playlist. Saps? I potser en el seu moment, això que explica ell, de que els seus pares eren uns yonquis i tal, potser no s'havia explicat tant. Així no. D'aquesta manera no, potser no? Ell es treu el ganivet de la boca, per dir-ho. Ja. Jo només tinc una pregunta, perquè després, per no fer spoiler dels temes que vindran, ara els anirem escoltant. Són 2016, 2014 o 2011.
Creus que hi ha un punt en què ara tens una capa de permeabilitat més forta a nivell de ja res em pot impactar tant com em va impactar quan era un adolescent? Estem parlant de la paràlisi del gust musical. No tant... No, Sí, no ens anem cap aquí, però sinó de dir, hòstia, ara la capa perquè una cosa em penetri realment i sigui una cosa que m'acompanyi vitalment, com són aquests tres temes segurament, ja és menys probable que passi, sigui el que vingui. Penso que ara hi ha una cosa que és que necessitem més elements conjugats perquè allò ens entri com... O sigui, els temes aquests, amb una portada, la música entrava. I ara, després va venir, per exemple, el tema d'Ismo de Dano. Ja és el vídeo el que penso. O sigui, quan escolto aquell tema ja penso en el vídeo. I a partir d'allà ha anat sent una mica això, saps? O Fanso, amb música per a lagartos, ja és una mica això de dir... Se't queda dintre, però perquè ja hi ha més... Cada cop hi ha més elements necessaris perquè jo... No obriré el tema, perquè seria molt llarg, però no creieu que hi ha un punt en què si això no t'agafa com a adolescent, tu tens 13, 16 i 18 anys, més o menys, quan surten aquests temes, no creieu que té alguna cosa a veure amb la teva adolescència? 100%. Ah, no, i tant, i jo crec que em passa com ell, que el rap que més vaig viure o que més em va agradar també va ser 2010, 2015. Quan érem adolescents. És a dir, que si un gènere musical no t'agrada a l'adolescència és una mica més difícil, com a mínim, que t'agradi després. Com a psicòleg, això segurament té a veure amb el desenvolupament del cervell. Jo li donaria la volta a el que has dit en el sentit de... No és que si no t'agrada l'adolescència després és difícil que t'agradi, sinó que els que t'agraden a l'adolescència és difícil que et deixin d'agradar. Bof. Saps? No, ho has deixat molt alt. Ho ha deixat molt alt. Totalment d'acord. Ho ha deixat molt alt, per tant, podem passar al segon tema especial per a Nevemat. És un tema d'un barceloní, si no m'equivoco, que és Dual Tot, i això és, nois i noies, Blandes Alegries. Abrí la puerta y le dije que se fuera, negando evidencias, no ahuyento a tristeza. Dolencias varias y no de cabeza. No sé ni por dónde empezar. De alguna manera te gusta que sufra. Si no, no escucharías esta letra. Estoy dejándome las yemas y las uñas, my darling. Agradéceme que no te muerda. ¿De qué le sirve hacerse la sorda cada vez que el móvil suena si a la larga contesta? ¿De qué me sirve que me acueste con otras cuando miro a la pared y sigue escrito el nombre de ella? La vida es de todo menos hermosa. Mirando al cielo no creo que cambien las cosas. Por actos del pasado me maldigo. No pise el freno pero sí a seres queridos. A duras penas, blandas alegrías. Drogas son maleabilidad anímica. Sonrisa sintética. Mateo, Mandekwa és el millor àlbum de Dual Tot? No. No? Creus que no, de veritat? No hi ha millor àlbum de Dual Tot. Sí, Dual Tot és una obra en si. Cuando muera nacerá una moraleja. Estem parlant de les curabutxaques. Sí. Com et va semblar la seva participació al Catalunya Freestyle? Mira, a mi em sap greu perquè el tio ha hipotecat la seva vida per ser una obra vivent, saps? Però és que tot el que faci és genuí. Quants n'hi ha d'aquests? Cecilio G? Dual Tot? Charlie F una mica. Freddie Mercury? No? I n'és conscient, No, sí, o sigui, jo penso Passa que si n'és conscient potser ja no és tant aquest mateix concepte. Jo penso que és una mica això, tio. Jo, quan he parlat... O sigui, gràcies al Catalunya Freestyle he pogut tenir converses amb ell. I, evidentment, jo no li vinc com a fan, li vinc com a persona perquè sempre sento que parla molt genuïnament, també. O sigui, com que et parla d'ell, com que pots parlar d'ell amb ell. Real, que és fals. Que pots parlar amb ell d'aquestes coses, saps? Que no et girarà la cara. No. I, a més, em sembla... És la primera persona que escolto escriure així de bé, amb aquesta duresa. O sigui, ajuntes el que és la lírica que més... és cru, no? Sí, la lírica més treballada i alhora la introspecció més crua i fas així, tens unes lletres que dius, però com pots estar parlant tan senzillament? Jo vinc a fer-te les preguntes de fora de l'artista, per dir-ho així, més abstractes. Quina culpa té el rap de que hagis estudiat psicologia? Si li hagués de posar un tant per cent, si vols. O al revés. 60, 70, potser. Ja, però descobreix primer el rap i després decideix que vols ser psicòleg, no? Val, Sí. 70 és molt, Sí, però clar, quina culpa té la sensibilitat de que hagis escoltat rap?
saps? Que és primer, l'ou o la gallina. Clar, són un diagrama de vent, saps? Les esferes, Sí. Totes interconnecten, no? Exacte. Sí, interconnecten en ser psicòleg o en el rap? Quina és la del mig? La del mig és psicologia, rap, sensibilitat, intel·ligència, social, saps? Vull dir, hi ha molts conceptes que estan molt agermanats aquí. Nois, no patiu, que ja farem un altre programa. Hem escoltat Blandes Alegries, un dels 9 temes de Mandekua del 2014, i ara ens transportem al 2011 de la mà de Cheb Rubén. Això és Siddhartha. Déjame enseñarte a ser corazón en la garganta, puñalada a la conciencia, lo que hay justo antes de la meta son gajes del oficio. Saltar del edificio si se encuentra en llamas. Yo renuncié a mi sala cuando el arcángel dijo rompan filas. ¿De qué quejarme ahora? Si mi traje de luto es mi traje de gala. Sangre de los inocentes no es injusticia. Al fin y al cabo eran culpables en potencia. No hables si estoy delante, te pido tregua, joder. Hablas como si supieras de qué lado estás. ¿Quieres saber? Estem escoltant Siddhartha de Cheb Rubén, produït per Isaiah Thomas, un dels 5 temes de Herides del 2011. Cheb Rubén t'ha marcat també, no? Sí, m'ha marcat, a veure, en la mateixa línia que du el tot, aquest tema concretament, perquè em sembla que hi ha moltes coses que diu que en el seu moment em van xocar i amb les que ara m'identificaria bastant. O sigui, hi ha moltes frases d'aquest tema que em semblen l'essència de lo que és fer el rap per mi. Has triat 3 artistes que a l'hora de descriure la tristesa ho han fet bastant bé durant aquests anys. I pot ser que s'hagin anat ressignificant? És a dir, que potser tu escoltes això amb 15 anys, amb 18, amb 22, exacte, amb 27 o 28 que tens ara, i cada vegada han anat assolint noves capes? Clar, tu amb 15 anys escoltes l'actitud amb la que ho fa i flipes. Amb 20 escoltes com ho ha escrit i flipes. I amb 25 escoltes les idees de les que parla i flipes. Llavors vas entenent una mica tota la complexitat que té aquest artista, saps? El que deia el Joan és que també has escollit 3 liricistes, a part de que siguin tristos o que parlin molt de la tristesa i del dolor interior, has escollit 3 liricistes, o sigui, són 3 raperos molt poc estètics, en aquest sentit. No és que no sigui estètica la seva música, sinó que l'objectiu primer no és l'estètica i la mètrica i el flow, sinó que l'objectiu primer és la lírica. Creus que això també et defineix a tu com a rapero? És a dir, això és culpable de que tu siguis com així com a rapero? Sí, a mi m'agrada pensar en que aquesta gent al final et deixa veure per la mirilla de la porta i per això sempre escriuen de lo mateix, és una mirilla molt concreta, menys l'Helio. L'Helio sí que té una part estètica que crec que està guai i tal, però... No el tema que ens has posat, però... Nada que ver amb Espíritu de Nuestro Tiempo, però els altres sí, tio. Crec que hi ha una part molt de que al final l'estètica la pots aconseguir en el cine, en l'art plàstic, en moltes coses, i que està guai ajuntar-la. Mateo, et ve de gust fer un rap a l'estudi? Sí. De fet, venies predisposat, eh? Sí, perquè em feia il·lusió, tio, ja que ens coneixem de fa anys, deixar-lo aquí, almenys. Al bolo del divendres i aquí. Que bé. En principi tenim el beat, per tant, Marc, tira el beat i a veure si en Mateo ens pot fer aquest rap. Sí. Tot això ho faig pel Mateo, que encara no sóc, encara en l'espòs. Mirar-me al mirall sona com qui dispara una Glock. Saber que tens fortuna a pesar de la mala sort, i això és un campi qui pugui. Deixaré l'art el dia que entengui que els malalts que escriuen no volen que els curin. Sé que no sóc l'únic, però potser vull ser l'únic. La solitud compartida és de lo més bonic. Se m'estova el pit com quan miro les nostres fotos. El camí que camino no me'l senyala cap ròtol. Camini qui el camini, sé que en el fons només sóc un.
però ja he carregat la shotgun. Faig del quadrat un rombo, acudits tontos, intentant dissimular la sobrietat que porto. Sé que estic tan trist que si no ploro serà perquè tancat el gat seguirà viu, no? Si tens un testament, escriu-lo. Que no hi ha cap esquerda d'on no floreixi un t'estimo. L'amor en la mort val per dos, és etern. Jo tinc son del que no dorm, perquè per aconseguir els meus somnis he d'estar despert. Encara que aquestes plegàries no les escolti ni Déu. Li dic a Déu que em parli, no vull sentir el que parla. Només vull tocar els rems, només sentir l'onatge. Li dic a Déu i canvi, no em calen més paraules. Ja tornarem a veure'ns quan els dos siguem un altre. M'estic deixant la pell en descobrir-me. Ens estem deixant la pell en descobrir-nos. M'estic deixant la pell en descobrir-me. I ara només sóc un samurai que ha enterrat l'espasa, s'ha tallat la melena, s'ha tret la cuirassa, ja no amaga la pena i ara la passeja el pes de l'empremta que deixa en cada passa, sense deixar rastre, caient en barrena, els motors en flames, massa vol per un tocat de l'ala, massa poca son quan ja ha sonat l'alarma. Surto molt abans que el sol i encara així veig com el gall li canta. L'elefant que s'espanta ja no avança, abans passes fermes i ara em tremolen les cames. L'alpinista que s'espera que acabi la temporada, que es veu l'aigua de tempesta per veure si escampa. No sé escriure si no és per desfogar-me, no em veus les cicatrius al coll perquè me'l cobreix l'aigua, no veus el que el teu ull no vol perquè saps que t'espanta. I un sé que aprèn de la vida només quan s'estampa. No m'he marcat límits però he evitat alguna ratlla. Porto l'atenció al ventre com cordes d'una guitarra. No em queda res en deute però tinc molt a demostrar-me. Vull ser dels que escolta, tot em parla. Potser és la por de decebre, només dono a qui em demana. Veig prop l'esquizofrènia, no és socràtica el diàleg. Em falsen les defenses perquè no baixo la guàrdia. No és que tanqui la porta, puta, és que està trencada. Le mata el bombo i caixa. Déu-n'hi-do. Ha faltat una mica de logopèdia aquí, Però... Home, no. Ha estat molt bé. Jo crec que quan ho vegis per Instagram i també ho penjarem a YouTube amb el teu permís i jo crec que et veuràs bé. Et veuràs bé. Gràcies. A mi hi ha tantes barres que em representen que penso, bueno, ja... En Miquel algun dia se'n tatuarà alguna. Ja pot ser. Nois, ho hem deixat molt amunt, crec que ho podem deixar aquí. Jo em diria, mira, si m'he de tatuar una barrada... Digue-la. Sempre prenc un risc de més. Ara, és la seva frase. Clar, és que poc parlem, però jo en som píldores, tio. El puto 24 llesques represent, tio. Ens quedem amb aquesta idea, 24 llesques represents. Gràcies, Mateo. Gràcies a vosaltres. Gràcies, Miquel. Gràcies, Marc. Salut, Rap i Cala Candela. Let's go! Al Bombo i Caixa parlem de rap.